Quan pugem, intentem anar cada un al seu ritme per a no cansar-nos. Cada un va com pot, amb la falla, amb motxilla, porta el sopar. Mos anem esperant entre uns i els altres, n'hi ha uns que tiren antes, n'hi ha uns que mos quedem igual a darrere esperant a altres. Vas al teu ritme i a poc vas fent, però sí que cansa més, perquè a l'hora de baixar vas més amb l'emoció i allò se m'hi fa molt curt, baixar. Pujar sí que costa més. Tots mos coneixem perquè la majoria de la gent són del poble o són coneguts i amics. Jo me l'he canviat. Llavors, quan te trobes allà dalt amb tots, vas compartint i veus, si un porta un xoriç, porten un tall. Si tu portes la bota, li'n dones a un altre. És com una gran família. Quan se comença a encendre el foc, ja t'entre per aquí unes formigues que dius, ara era l'hora. Allí ja t'hi puja tot, els nervis i una mica de tot. Encens la palla i és tot molt ràpid. El moment de baixar és l'emoció pura, allí ja és el moment. Una mica, collons, crideu! L'arribar al poble ja allò és el màxim. Perquè t'hi pugen unes ganes de córrer, de cridar, de passar-ho bé. Que els falles siguessin patrimoni de la humanitat per nosaltres seria una cosa molt gran, com un honor, un orgull, perquè, clar, això és una festa tan xica, nostra, i una cosa tan nostra que si fes mundialment coneguda, impressiona.